Nosaltres som la carnisseria de Pell. Esta carnisseria es va obrir fa uns 80 anys o així. Ens dediquem a fer els productes com és tradicional, com tota la vida hem fet. Anem a granja cada setmana, comprem els animals vius, tenim un petit escorxador aquí a la Fatarella i els matem allí i ja està. A la Fatarella, consum local.